passar amb l'entrevista amb un personatge, una persona molt important pel món de la dansa, que ha tingut molta incidència amb el recorregut de tots els ballets, de molts dels ballarins famosos d'Espanya que s'han quedat i que han marxat, i que és la nostra Maria de Ávila. Per què ballarina? Per què? Perquè jo des de petita m'agradava ballar. No sabia el que era ball, perquè l'havia vist ballar, però jo ballava. Jo em movia i el ball ha estat per mi una cosa imprescindible de la vida. Vas aconseguir ser ballarina, que la família no ens veia molta gràcia. No? No, però com que jo volia, sí, a mi m'agradava ser ballarina, ballar. No sé per què, perquè jo encara no havia vist ballar, ja em movia. I clar, quan vaig veure ballar, vaig dir això. Jo em sembla que ha arribat el moment de presentar tota... Perquè aquí és que estem com si estiguéssim en família. Tenim a la Maria, però tenim també a la seva filla, que és la Lola, que de la Ávila, que tothom la coneix, evidentment, i que ens està ajudant una miqueta a centrar la història i a fer el recordatori de tot el que ha sigut la seva mare, no?, en el món de la dansa. I també tenim aquí al costat una persona que ja no m'esperava, que és la primera alumna de Maria de Ávila aquí a Saragossa, i que després també va ser una gran ballarina, i que si tenim l'oportunitat, que em sembla que la tindrem, canviarem al castellà i llavors ens explicarà ella molt bé tota la seva trajectòria professional. Sí. I quina va ser la primera escola de dansa que va trepitjar? Pobreta, Pàmia, sí. I ella era la mestra del Teatre del Liceu, la mestra de ball del Teatre del Liceu, la Pobreta Pàmia. I ella li va ensenyar els primers passos? Sí, sí, ella em va ensenyar tot l'elemental, molt fàcil, tot molt fàcil i molt, molt... de poquet a poquet. La meva família va posar en estudi, sí, perquè jo pogués treballar i ell també. És a dir, que de no... I vam facilitar. Sí, és a dir, perdoni, però primer em deia que a la seva família no li agradava gaire que es dediqués. No, no li agradava, però a mi sí. I al llarg del temps resulta que la seva pròpia família li va facilitar un estudi. Sí, sí, perquè... Bueno, de Sant Pau, sí. Pauleta Pàmies era la professora, però la dueña era la tia, su tia, perquè la família no se oposiese. Després vaig començar amb un mestre rus. Sasha Gudini. Sasha Gudini. Era rus. Sí. I vivia a Barcelona. Sí. I ja vaig començar a treballar amb ell. Sí. I ja ell em va anar portant a... Era un bon mestre, doncs. Sí. Era un bon mestre. Jo vaig fer de tot. Anava en particulars a tot. A tot arreu que hi havia ball, jo m'ho posava, aviam què podia jo... Què podia enganxar. Què podia enganxar. Quan va ser que va connectar amb el mestre Magrinyà? Doncs quan vaig ja anar a ballar al Bode Professional, doncs ja ens vam juntar... O sigui que el mestre i vostè es van conèixer ballant, però ja els dos eren professionals i els dos van formar parella. No exactament parella, ballàvem amb el mateix espectacle, però no érem una parella. És que Barcelona no és tan gran com tot això, i ni tanta gent que balla, i era inevitable que ens trobéssim en un moment o en l'altre, i sempre ens hem portat molt bé. I com va ser que van entrar al Liceu els dos a ballar junts? Perquè els dos ballaven bé i necessitàvem ballarins, i mira, era fàcil. Va ser el mateix Liceu que els va cridar? Bueno, la mestra del Liceu. La Pauleta Pàmies. Ella va ser la que, de fet, la va introduir en el ballet. A mi i als altres, i en quasi tot arreu, perquè ella, en qüestió de dansa, la que més preparada estava. I quan ballaven en el Gran Teatre del Liceu, tinc entès que ballaven com els ballets de Barcelona. Sí, vam fer també una temporada de ballets de Barcelona, sí, i estava molt interessant. Quin repertori ballaves? Em recorda que ballaven un repertori, o ballaven només òperes, o... De tot, de tot, fèiem, de tot, de tot. Segons les temporades, segons l'empresari. Perquè tu hacías... No me acuerdo, hijo. Los niños en Aida... Ah, els negritos? Sí, sí, els negritos de l'Aida, clar que els hem fet. I qui munten? Tata, tata, tata.
Qui muntava? Ho fet tot. Qui muntava els negritos de la Ida per vostè? Bueno, no era sempre el mateix, però els negritos els sabia ja tothom, els sabíem de memòria. I segur que podria ballar-los ara? Pues quasi que sí. Sí, eh? Hi ha coses que no s'esborren del cap, eh? Sí. Quan aquestes coses... Dir, quan ets tan jovenet i és una cosa tan important per tu i tot, pues clar, ja et queda gravada. Sí. Com era un dia normal del Liceu? Les classes, tot això. Com a tot arreu. Ah, però era molt ràpid això, perquè tu t'ho aprenies de seguida. Sí? Perquè sorties de l'escola amb ganes de ballar i ho agafaves tot ràpid. Era fàcil. Fàcil. Era fàcil. Però era fàcil perquè hi havia moltes ganes? Yeah. Hi havia moltes ganes de fer-ho tot i de... Els que entràvem de nou teníem moltes ganes i els altres també i tot. Quan tothom vol el mateix, es fa més ràpidament. És més fàcil, no? Més fàcil. Estudiàvem al mateix temps que ballàvem. I clar, treballàvem molt. I ja tot el dia. Tot el dia posats, eh? Tot el dia, sí, sí. Si tenies un rato lliure, te posaves a treballar el teu. El que no t'havia sortit tan bé la vegada anterior. Sí, que hi havia molta iniciativa pròpia. Sí, sí, no, és que ens agradava. L'època del Liceu com la recordes dintre de tota la teva vida? Mira-la des de... Jo molt bé, jo encantada de la vida. Perquè era el que jo volia ballar. I en un teatre com el Liceu, doncs per mi era la glòria. Jo era feliç. Encara hi tornaria. Sí? De debò, encara hi tornaria? De néixer una altra vegada. I llavors com va ser que un dia determinat la Maria de Avellada decideix marxar del Liceu? No, jo no vaig marxar del Liceu, és que la vida és la vida. No. Però ja havia estat molts anys al Liceu, sí, i havia ballat, i després no sé, i em vaig casar i vaig anar una temporada sense ballar. Ah. I sí, clar. Però devia estar molt trista. No, perquè jo treballava a casa, a l'estudi i tot, no, és que no ballés, és que no ballava a l'escena. Ah, vale. Però tu estaves luego con los ballets de Barcelona i viajabas por toda España. Sí, que en aquella època era, diguéssim, la companyia que existia, que única d'espública. Jo estava amb ella. Clar, sí. En aquells moments no hi havia el lloc que es pogués anar, sí, a ballar no, més. Sí, no hi havia, no, des de luego, única en Espanya i era molt fluixeta. Sí, això és que m'agradaria que m'expliqués. Quan diu que era molt fluixeta, a què es refereix exactament? Que no era una gran companyia, que no tenia la força d'una companyia interessant. Uh-huh. Que no es podia començar, sí. Podia començar com... Però perquè la gent no estava prou preparada, perquè no hi havia pressupost i no hi havia... Per tot. Una miqueta de cada cosa, una miqueta de cada, no? Estàvem tots creixent. Sí, sí, sí. Creixia tot alhora. Sí. I clar, anava poquet a poquet. I a partir d'allà, vostè creu que va ser important per Espanya que existís els ballets de Barcelona? Sí, però tenia d'haver existit amb més força, perquè tenia possibilitat per ser més força i no. I no va passar. No. I vostè què creu, per què no va tenir tanta força? Per què si eren els únics i els primers, per què no van tenir aquesta força per seguir? Perquè és que darrere d'aquesta gent que treballa té d'haver una que paga i aguanta i da i sustenta. I això no ho havia, i clar, la gent sola no podia fer res, poden ballar, però hi ha moltes coses darrere d'això que necessiten força i alguns diners. Bueno, és que és sorprenent, perquè la gent que envolta la seva època, és curiós que estava molt preparada amb molts diferents especialitats, tocar les puntes, com sí. Tocar les castanyoles... És que com... hi ha una jota aragonesa, hi ha un arinyani, del que vulguis, perquè sabíem de tot i havíem après de tot. I érem gent molt preparada i molt il·lusionada. Ara els bailarins tenen tot de tot. No. Llavors,
Llavors? Llavors no teníem res de res. Si tingués que mesurar la qualitat de la interpretació d'aquella època... Bueno, pues en aquella època hi havia interpretació molt bé. Ah, i nos disteis los tapices de Goya, que eso no lo olvidaré mientras viva. Y el... Ah, fíjate, yo no me acordaba. Sí, ya lo creo. Ah, una maravilla, bueno, claro. Una maravilla. Ay, los bares de Barcelona, fíjate. Ay, los bares de Barcelona, fue una época que casi, casi tocábamos el cielo con las manos, nos lo quitaron. Y muy buenos los bares sí. De Barcelona, erais muy buenos, a mí me... Bueno, qué impresión. Bueno. Yo no había visto así muchos bares y cuando llegaban a Zaragoza, mi padre les ofrecía, teníamos un teatro, les ofrecía... para ensayar en el escenario de nuestro cine, y yo allí... Con los ballets de Barcelona, tú fuiste por toda España. Un momento que viniste a Zaragoza y estaba Eduardo Fauquier y estaba José María... Y mi marido, me has casado. Se enamoraron y se casaron. Y esa fue la razón que Lola ya dejó la Rambla. De hacer la vida la va a portar aquí, ¿no? Sí. La vida mateixa la va portar, la va portar aquí arrel de l'amor. Sí. I diu que quan es va casar va deixar un temps de ballar. Sí. Però de ballar a l'escenari. Sí. Però a casa sí. On estigués hi havia un estudi per mi. Ah, i si no se'l buscava? Ah, en su casa. De les habitacions de la casa que fos, una la que em semblava millor, aquesta era per mi. Sí. Tothom és conscient que Maria de Ávila ha fet una fàbrica de ballarins amb la seva forma d'ensenyar. Internacional. Internacional de ballarins, sí. I estan per molts sitios. Sí, per tot el món. Què li demanes tu a un estudiant de dansa? Vocació. Uh-huh. Vocació, ganes de treballar i posar-se dins del que vol. No, ara sí, ara no, em fa mal aquí, em fa mal allà. Bueno, vas aquest fi de setmana aquí... No. Vols ballar? Pues a ballar. Per treballar. Mm-hmm. És per tu més important la vocació que les condicions físiques? Per mi la vocació. Sí. Perquè hi ha vegades... Bueno, depèn de quina condició física. Perquè si és una condició física realment que... molt difícil, doncs podré, la força de voluntat podria fer alguna cosa. O sigui que la vocació i la feina és el primer. El primer. Vocació? Clar, la vocació, perquè si no el treball és molt dur. Ja, tu ets una professora molt exigent. Exigent? Exigent amb la gent. Qui? Jo? Treballant. Jo sí, perquè hi ha dos cantors. Hi ha la persona que balla perquè li agrada i vol arribar i vol ballar. Hi ha la persona que balla perquè fa un exercici com podria fer un altre esport, no? I és la diferència, perquè no pots tratar a tothom igual. Depèn de quines són les condicions i què és això que tenen a dins. I em pots treballar d'una forma o d'una altra. Ser més suau, fer-li més agradable, que sigui més adequat per lo que ell té millor o pitjor en el cos, has d'estudiar. I si ho té tot bé, a treballar. L'estudi de la Maria de Ávila té fama de que quan entres no surts en tot el dia. Matí, tarda, nit. Però això, mira, ells perquè volen. Sí. Jo penso per mi, quan jo vaig començar. Jo no havia sortit mai de l'estudi. Tenia de sortir per menjar, tenia que sortir per fer això, per allò, però jo per mi m'hagués quedat tot el dia. Aquí tens una vocació, la vocació absoluta. Maria, orgullosa dels seus alumnes? Dels alumnes que han triomfat i dels alumnes que no han triomfat tant? No, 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 jo m'estimo a totes, perquè hi ha algunes que no han arribat a el que elles voldrien, ni voldria jo, però han posat tot el seu cor i la seva ànima en fer-ho, i això
Jo ho respecto molt. La seva vida professional l'ha feta aquí a Espanya, no? Sí. Jo he sortit algunes vegades, però aquí han vingut molts. He tingut una vida privada, també. M'he casat, no massa tard, i tinc també una vida interior i aquí. I com que jo, el ball que m'agrada tant, que jo no podia prescindir d'ell, l'he tingut, perquè l'estudi l'he tingut obert sempre, jo he estat... Al ball sempre hi he estat. No hi he estat per l'escena, però a mi l'escena no em feia tant goig com el ball. I el ball l'he pogut fer, perquè he pogut fer bailarines, i que surtin, i que ballin, i que els contractin. Hi ha una etapa que ens hem saltat, que és molt important, que és la Maria d'Àvila i en relació a la companyia nacional, no? Sí, claro. Ja me'n descuidava, i això és molt important. De danza clàssica i d'espanyol, les dues. Al mismo tiempo. Al mismo tiempo, eh? Bueno, tú te acuerdas de cuando fuiste directora de la compañía. Sí. Va ser una època feliç? Va ser una època de molta feina? Fue una época de mucho trabajo, pero muy difícil, porque murió su marido. Y se murió mi marido, que era un maravilloso, nos llevábamos fantásticamente bien, y no, me quedé rota. Y luego fue al liceo con las dos compañías. Pues ya no me acordaba de todo eso. Pero sí como feta. Sí que ho ha fet, sí. Sí que ho ha fet, sí. Ho té a la butxaca, eh? Sí. Clar, és seu. Maria, què en penses que a Barcelona no hi hagi una companyia de dansa? A mi, he pensat moltes vegades, em sembla mentida. No m'ho puc creure. No m'ho puc creure que a una ciutat com en Barcelona, jo soc catalana i he nascut a Barcelona i fins que em vaig casar em vaig viure a Barcelona, com? No pot haver un criteri de la dansa, jo per què? Bueno, no sé, és com allò de per què no van ajudar els ballets de Barcelona a ser més potents, no? Per què no ho van fer? Per què no va haver-hi una mà a darrere que va aprofitar l'oportunitat que hi havia uns professionals dedicadíssims amb cos i ànima i amb talent per poder-ho portar endavant? Mai es va plantejar fer una companyia de dansa clàssica? Plantejar 50.000 veces, clar que sí, però hi ha els diners. ¿Tú sabes que tuve una compañía de niñas? La compañía que hiciste con todas las niñas del estudio. Sí. ¿Cómo se llamaba? No me acuerdo. Porque como debía de terminar por falta de dinero, oye, pues ya no quiero ni acordar. Bailaban, pero ya por todos los sitios. Claro. Estaba ya formada. Sí. Y no le ayudaron y lo tuvo que deshacer. Claro. Es como una especie de cosa extraña que nos ha caído a la danza. Porque no ayuda, porque una miqueta de ayuda, pues... S'hagués pogut fer tant. Que hi va haver-hi una explosió molt grossa de ballet contemporani que va durar com 20 anys. Contemporani? Sí. Contemporani. Sí, clar. Sí. Dintre de la dansa... Hem de dir ballet, no contemporani. Però si és contemporani, jo ja m'hi dono de baixa. Primer, una ballarina té d'estudiar el que s'ha d'estudiar per una ballarina. I després, pas, dansa moderna, dansa antica, el que vulguis, però al principi la dansa és el mateix, tens de ballar, tens de tindre l'escola, i d'aquí surt tot, tot, fins a la sevillana, si vols. Si vostè tingués l'oportunitat de parlar amb algun polític, algú que tingués la possibilitat de decidir, de firmar, de fer un paper i firmo i faig això, què li demanaria per Catalunya? Per Catalunya? Sí. Ai, jo per Catalunya li demanaria tot. Doncs primer de tot, voluntat. Després, una mica de diners. I després, una mica d'ajuda. És ganes de fer una cosa. Il·lusió.
Amor, però això que fas? Com és que en Europa, en França, Alemanya, Inglaterra, en tantes ciutats tenen companyies meravelloses? I aquí, què passa? Vamos. I aquí hi ha més talent que en totes aquestes ciutats. Perquè el talent és innato. I la majoria de aquestes companyies estan llenes de bailarines d'Espanya. Sí, segur. Les de fora, quieres decir, sí, ¿verdad que sí? Naturalmente. Res ajudats. Perquè el talent existeix, però el tens d'ajudar, perquè t'he d'estudiar, perquè t'he de veure, t'he de saber, i això són diners. Però si, però si es malgasten en altres coses. Sí, sí, sí. El futbol, per les coses importants. Què li diria, Maria, a una nena que volgués començar a ballar ara, aquí, a Espanya? Ai. I que es volgués dedicar a la dansa clàssica. Sí, sí, a la dansa clàssica. I de seguida, pues, amb una bona escola i a treballar i com una boja i a passar-s'ho bé i a ballar. I sí. Jo m'agradaria ser ara així, petiteta, ja. Sí, i començo una altra vegada, Sí. Home, i amb l'experiència que té, i amb la sabidoria que té... Home, aquesta experiència ja seria... Això ja seria massa, no me gustaría también que tú pudieras un poco hablar de tu proceso profesional, ya que saliste de su escuela, sí. Que eres, dijéramos, la heredera directa un poco de su parte pedagógica. Sí. Lola, bueno, ya te digo que las seis posiciones me las enseñó en el escenario cuando vino con los ballets de Barcelona. Y luego ella, bueno, aquí, cuando se casó, vino y en su casa... Es cierto que tenía un espejo y una barra. Sí, sí, sí. Y allí me daba las clases completamente particulares. Y ya cuando llevábamos unos años trabajando, Lola abrió el estudio, el primer estudio, y yo era su ayudante, porque ya llevaba 5 años estudiando sola, que no me podía yo esconder detrás de nadie, estaba yo al pie del cañón. Y ella fue la escultora que esculpió mi cuerpo, porque yo no lo tenía así muy, pero trabajando, que si hay algo que nos inculca es el trabajo y la seriedad y el tesón. Y toda esa cosa que ya tiene nos lo ha pasado, a mí por lo menos me lo ha transmitido. Una maravilla. Me mandó al liceo, porque tenía ya que empezar a bailar. ¿En qué época era esto? Pues estaba Juan Magriñá en el liceo y estaba Aurora Pons cuando yo llegué, era esa época. Uh-huh. Y hice 2 temporadas del liceo. El señor Pamias, cuando me dio a mí el primer cheque, pagarme porque yo bailaba, es que me estalló la cabeza. Además de bailar, que me pagasen, no lo entendía. Lola nos manda, de aquí, como una buena maestra, yo ya te he enseñado todo lo que he podido, a París. Y me mandó a París. Y allí estuve estudiando con Nora Kiss, una profesora maravillosa, que ya ha fallecido, y con Madame Prevashenska, Estudios Baker de París. Y allí, con Nora Kiss, vino Edward Caton buscando bailarines para el Marqués de Cuevas. Y vino a preguntarme si al día siguiente no me importaría ir a la Salle Pleyel a pasar una audición para Cuevas. Y allí con todas las estrellas, Rosella Hightower, Nina Virubova, George Skibin, allí estaba toda la plana. Para mí, no me lo podía creer, que estaba en la clase, en la Salle Pleyel, con toda esta maravilla de estrellas. Y ocurrió una cosa muy curiosa, porque en la clase, Edward Caton dio una corrección en una diagonal de vueltas bastante complicada, lo que teníamos que hacer. Y yo escuché, como he hecho siempre con Lola, todo lo que ha dicho, yo lo he puesto así, como... Y acabamos toda la compañía de pasar, incluso los que pasábamos a audición, y entonces empieza a patear y a estirarse de los pelos, porque era muy temperamental, me llama y dice, demuéstrales lo que yo quiero que hagan. De repente ni tenía ni huesos, ni músculos, ni tenía nada. Lo hice, no me caí, lo hice maravillosamente. Llegamos al día siguiente, yo más muerta que viva, y antes de empezar la clase,
me viene Daniel Celier y me dice si no me importaría nada después de la clase quedarme a los ensayos. Y es así como entré a formar parte con el Marqués de Cuevas. Y en París, tomándome un café, yo creo que mi corazón estallaba. Y todo se lo debo, pues tengo un agradecimiento, porque una cosa, esta señora me dio toda la carrera gratis. No consintió que le pagásemos ni una clase ni media. Nada. Y a mí no me costaba nada. Y además me gustaba muchísimo y me ha gustado siempre y él la quiero muchísimo. Nos queremos muchísimo. Pero que tengo un agradecimiento. Ya, pues nada de agradecimiento. Estas cosas son normales, hay que hacerlas. Salen del corazón y además que es así, que es así, es así. Yo y mientras tengas para comer, para los demás hay que ayudar, porque si no, no te sientes bien, te sientes con el corazón encogido, porque sí. Entonces esta chica puede, sí. Y no va y tiene que pagar, va a no dejarlo, ganar unos días sí, otros no. Pues a la que trabaje y agrega. Todos los días. El trabajo, la voluntad y la vocación. Claro. Pues muchísimas gracias a las dos. Y también a ti, Lola, por dejarnos entrar en vuestra casa y escuchar y tener el privilegio de poder tener las imágenes de María de Ávila, la gran María de Ávila. Bueno, la gran, bájatelo de gran. No.